Gari o el camell, senyors. Quin de l'un o l'altre té un gep o en té dos? Batia el sol damunt del gel. Aquell os blanc era un os negre. Tigre captiu. Les fuetades t'han ratllat la pell o potser l'ombra de la reixa. La grisa, canons cesarats. De les quatre potes, pilars de palau. Militar bandera de l'orella gran. De la pell gruixuda, galtes d'advocat. Dels ullals de vori, torres de pedal. Metge d'adobada, pell de fera. Esmorteïdes la petllada de pantera. Sola quan el cor està bé. La nit està sola, no cantis d'ocell. La nit gust de menta, olor a clavells. Pits en turmenta, no cantis d'ocell. Vull foc, l'entranya, brisa la pell. La llum t'enganya, no cantis ocell. Pagai, com a l'ombra de seny que mostren qualques dames, gran mèrit atorguem als tres mosca de clames. Ai, se'n pensa una dama sobera, te'l mira. Enmalalteix la lluna si vols viure demà. I si fugis a França, què et sembla si ho provés? Allí no hi ha esperança, encara agrades una mica més. Màgica aurora, de ploma llana multicolor, sol de gran gala d'un paradís, on l'ona és dolça, la platja o llis, la lluny la molsa i el cel postís. Soc joca, el fat o volguer, passejo baixada 20 fils de malou, que piulen i folguen en càndid renou. Arejo la trepa, amb ull sonaguer, amb clinsa ben d'indi i l'ànec i l'oca, i criden, mireu, ara ve la lloca. De Begonya en puny, el dolor m'acuita, on és man i saga, tens a que fou cuita. Som el brou, informar la truita, i a la masovera es reportava en sou. Així s'agrestaven i amagaven l'ou. I ara sóc joca, sóc mare postissa, llur folga incessant, llur vil piolarissa. Em cremen l'entranya i res no me'n pertoca. El fat ho volguer, sóc joca. Sofreixo les befes d'aquest veïnat, de vegades pencaires de greu dignitat i redreço la cresta marcida. Car sol l'arbre bord, amb branca de fruita aliena guarnida. Car sol la misèria matida, eixuta de llet i amor. Gargall de sirena, adoptadora té parigina i cada escopidora. No. Si a tossa l'amiga que es banya, s'exclama un cranc apassiga al tou de la cama, el fet no propaga, quan el cranc l'escull en l'obscura sala o en cotxe curo. Per la suma recança, que sentia mig viva, mig morta, de regnança. Ara exhala la griva, la punya retroactiva, la pòstuma venjança. Pingüí, amant de la mullena, amb digarisme rar, com nosaltres en plena les ribes de la mar. Conserva tanmateix el decòrum que ens manca i neda com un peix amb frac i armilla blanca. Avui el serpent té una vigila, la blana al lila de barrecer. El gran desastre, descrius del tot quan deixes rastre damunt el lloc. El darrer caigut, de sota l'escut, emparant-se es fuga. Cautelosament s'arrossega l'era, com una cripta. Capten tres orelles, el rei injust, l'ordre abusiva. Marsella han esdevingut tres anques de tantes més vegades gratuïtes. Practiquen la doctrina de l'esforç mínim. Només el deure estricte. No ets servil com el gos, ni complaent com el cavall, ni ensuperbit esclau com l'home que t'hostiga. Ni de granotes, innovació, el promou les nietes d'infants en grador. Fent-los barbarotes, l'un diu, quin bunyol, com mouen les putes, no són a la clor. Ets àgil, ets saur, s'aixembra tonca, les ales s'espolses i voles suau, per un cel de bolsa, somia el gripau i passa hores dolces. Remunta i sura, més l'animeta, on vols que vagi? Els cels marins, a l'aigua oscura, on mortal vida ja no era així. Allí en el sostre on fins s'atura, el més feixuc naufragi. Mestre es queixa un banc de bacallà. Que cerca pels marges amb la llanterna i diu ella sense veu, una lluerna. Sota mar, entre núvols de cristall, lluny en l'aire no nevat. Volen peixos marcials, és de pànic dur esguard, són la lleva de cristall. Volen peixos cap al tar, la nit d'aigua el soltarà, com una obra d'estandard. Volen peixos aixalats sota llunes d'oli sal. La natura diligent es preocupa una bèstia per a cada molèstia. Si a les fosques ja no piquen les mosques, hi ha mosquits que ho fan de nit. Com un arbre revent, arrelat dins del vent. Per la primavera, quin dolç frenesí. La nit s'apaigava, però ve al matí i tota s'altera, de sang presonera, gota de rubí. Rubí de tombaga, presó de platí, pel dit sa carrera, amunt fins a fi. El sol l'embriaga, li encén el magí, des del Simonera volar el meu jardí. L'aranyeta del celler, de l'ampolla s'enamora, que per roba dir lleuger, en cas de senyora. Si li teixís un viral, amb la fila tarallina, per l'àpat episcopal, on l'ampolladina. Mi primo, micro. Ràpid com qui ja s'ha de dir, creixen arreu de mi, molses estrany. He naufragat temps sa, i encara resto sentimental i luz. Al cul de la santimuntanya, des d'on pretén la mà, aguantada de més.
que em desperti la pell i les entranyes. Oh!